tot el tema de la gastronomia. Aleshores, pensem que és molt rellevant perquè l'heu fet molt bé, s'ha fet molt bé, s'ha ficat en valor el producte local i això, des de l'observatori turístic que hem generat, estan convençuts de lo bé que l'esteu fent i de tot el potencial que hi ha, que és una aposta que sense dubte vosaltres heu ficat en valor. Aleshores, la Rosa Banda és un valor més, no? Jo veig el centre gastronòmic i pense que és important, que és molt important i a més és un punt també perquè la ciutat de Castelló pugui arrimar-se a la mar i arrimar-se i que no sigui només un producte, com és l'arròs del Castelló, sinó que ara tenim un altre producte, com és l'arròs a banda, en uns altres productes, en un altre plantejament, que és superatractiu. Així que jo, dir-vos el nostre recolzament, però també el vostre agraïment per lo bé que l'heu fet, perquè sense això no s'hagués arribat així. Així que moltes gràcies. El consum de Castelló que soc, només pot seguir fomentant el nostre producte de la mar, que és un producte que estem treballant contínuament tant en les escoles, en la gent gran, com en aquestes jornades que fem avui a Rosa Banda, en poder dir la galera, la pulpo i el colp i la sèpia. Així que seguim treballant, que és molt fonamental que la gent de fora conegui el nostre país i de vostres restaurants. Així no fomentant. Moltes gràcies.